Objectiu de Desenvolupament Sostenible 15, vida Bon d'ecosistemes dia, he vingut terrestres. aquí en un espai molt especial, amb uns llibres aquí a Montmunt, a Lima. Mont, muntanya, la M, és una lletra que serveix per la vibració mental. I precisament pels indoeuropeus, en indoeuropeu, la paraula ment o món volia dir vibració mental, volia dir pensament, volia dir reflexió. D'aquí ens ve ment, d'aquí ens ve mental, d'aquí ens ve també el verb que hauria de voler dir pensar, que és mentir. El que passa que l'hem pervertit fins al punt de voler dir el contrari, l'ús pervers del pensament. Aquest sentit de ment-món, vibració mental, va anar evolucionant, potser és per allò de penso, aleshores existeixo, que va passar a voler dir alguna cosa així com estar, en el sentit de romandre. Aquest romandre, del maneo llatí, remain en anglès, de permanència, és exactament aquesta d'aquí. I això encara va tenir una última evolució en el sentit, que és la que va passar a voler dir quan té un sentit prominent. I un sentit prominent és el ment de mentó, no el de Manila, sinó aquest d'aquí, o el ment món, que va passar a voler dir, a més de mentó, muntanya o mont. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!